Ara estem a la finca de Can Calopa, una finca situada al cor de Collserola, amb una llarga història d'agricultura, però que s'ha anat perdent en aquests últims anys. I ara estem intentant recuperar, conjuntament amb molts altres projectes, aquesta activitat agrícola que hi havia hagut al massís de Collserola. L'Olivera Cooperativa és un projecte que neix l'any 74. Un grup de joves procedents de Barcelona decideix instal·lar-se a Vallbona de les Monges i crear una comunitat de vida i de treball, tot integrant gent amb dificultats dels entorns. A principis dels 2000 es crea la Fundació de l'Olivera i l'any 2010 s'acaba la construcció de la llar residència, arriben els primers usuaris a Can Calopa de Dalt i comencem a elaborar els primers vins. I des d'aquell any és una mica l'any nu de l'Olivera Cooperativa a Can Calopa de Dalt. A Can Calopa faré ara al gener 11 anys. Vas entrar en 17 anys i ara tinc 28. Al principi va costar una mica perquè quan era més petit vas estar en un centre de menors per qüestions de la família, que no es podien fer càrrecs de mi. I després vas venir aquí i a Can Calopa em vas anar a poc formant i ara estic vivint en un pis. Ara mateix s'està acompanyant a 20 persones joves, tots ells amb un diagnòstic de discapacitat intel·lectual i que provenen cadascun de la seva realitat. La nostra idea és que aquests joves tinguin aquí una primera experiència laboral, i que a partir d'aquí puguin integrar-se en el món laboral ordinari i, a més, acompanyar-los cap a una vida plenament independent. Molt de pressa, una mica que és el saber treballar, intentar tenir bona actitud, ser puntual, responsable, llevar-se pel matí, saber cuinar, saber fregar, netejar la roba, ordenat, aquestes coses. Però el que més m'agrada, sobretot, en algun futur, és ser informàtic, saber reparar ordinadors. Això sempre m'ha agradat des de petit. Sabem i hem après i ens hi hem trobat que l'activitat agrícola, per quasi tots ells, no és la seva aspiració laboral vital, però entenem que és un espai transitori, ens permet treballar unes rutines, treballar uns hàbits, que tot això els hi serà favorable en un futur per poder treballar del que ells vulguin i llavors acompanyar-los en aquesta inserció laboral perquè creiem que la integració real és la que es fa en la societat. Les tasques, normalment no ens ho diu al monitor, ens diu que cadascú, uns tenen cafè a embotellar, uns altres arrencar les canyes de les vinyes. Ja tancaré jo la caseta! Anem variant, però normalment ens donen ells la feina i nosaltres anem, l'intentem fer el millor que puguem. L'Olivera Cooperativa i el projecte de Can Calopa són projectes productius, també. Tenim tota aquesta dimensió social i el que ens ajuda a poder seguir mantenint aquesta dimensió social és elaborar vi i vendre vi, elaborar oli i vendre oli. Elaborem el vi des del raïm i tenim les finques i treballem la terra i podem i collim. Tenim un petit celler on xafem aquest raïm, on el fem fermentar, transformem en vi i tenim l'espai de degustació i l'equip d'enoturisme. Podem una mica veure ser conscients de tot el procés del vi. I aquí és on posem bona part dels nostres esforços, en fer productes que siguin de molta qualitat i molt representatius d'aquests valors i aquest territori que trepitgem. La majoria de gent que arriba aquí fent una visita o degustant un vi diu, ostres, no sabia que hi havia vinya a Collserola, no sabia que hi havia activitat agrícola. Collserola, a part de ser un pulmó verd per la ciutat, a part de ser un nòdul de biodiversitat, a part de tenir tots aquests valors, també és un espai productiu, i és un lloc on hi ha gent que s'hi guanya la vida treballant la terra i treballant aquests productes.
Treballar dia a dia amb aquests col·lectius et fa una mica posar-te a lloc i veure'ls amb unes aspiracions vitals, no? O que es fan uns plantejaments de futur que moltes vegades jo personalment passo per alt, no? Quan ets aquí pots ser conscient d'aquestes coses, no? I emportar-te aquestes reflexions i aquestes converses que moltes vegades són petits detalls cap a casa, ens enriqueix a tots. És com un impuls pel futur, com un aprenentatge. Molts canvis, moltes emocions, a vegades em costa, però sí, ha sigut un repte per mi.